Hola, avui conversarem amb l'Isabel Benal i amb la Sara Boldú sobre temes relacionats amb el món rural, com a les altres converses, i avui us centrarem en el tema de la creació artística i la representació del món rural. I, si us sembla, farem una conversa així distesa, a dues bandes, una mica on el diàleg pot ser fluid, tot i que jo us aniré d'alguna manera conduint en algunes preguntes. Molt bé. D'acord? Doncs, si us sembla, podríem començar perquè us presenteu una mica, explicar-nos qui sou, parlar una mica de la vostra feina, a què us dediqueu, i també quina relació teniu amb el món rural. Jo? Sí. Jo soc la Sara, soc de les Borges Blanques, vinc del món rural, o sigui, soc filla i neta de pagesos i suposo que més enrere també n'hi deu haver moltes de pagesos. Jo vaig començar l'any 2018 a través d'un dron una aventura que era descobrir si la pagesia podia ser art. Jo no ho sabia perquè mai havia tingut la visió, aquesta visió d'enlairar una càmera i tenir una visió cenital. I m'ho vaig prendre com un joc, anem a veure si podria ser art. I vaig començar a recórrer el territori i vaig començar a fer una sèrie de fotos que després me'n vaig donar compte que sí, que per mi almenys sí que ho eren. I llavors això ho vaig recopilar, vaig estar un any fent fotografies i vídeos i ho vaig recopilar tot. La meva intenció era fer una exposició, transformar-ho en una exposició que es pogués veure per tot el territori. I res, vaig començar a fer la primera exposició i va interessar el tema i n'he anat fent fins ara mateix i encara me'n queden fins al juny d'exposicions. O sigui que la meva vinculació és a través d'això, del dron, de la imatge i de la fotografia i del vídeo. Molt bé, gràcies. Doncs jo soc l'Isabel i també soc d'un entorn rural de Castellfollit de la Roca, que és un petit poble a la Garrotxa, i directament no vinc del món de pagès, sí els meus avis, i de fet vaig baixar a Barcelona a estudiar Belles Arts, per tant aquí ja va haver el primer xoc entre una vida de poble i una vida de ciutat, i aquest va ser bastant un motor de treball meu. Soc artista visual i també soc professora, que penso que la docència és igual de creació, soc professora d'art a l'Escola Massana, i vaig combinant i compagino les dues coses. La veritat és que tot el tema, vinguent de la Garrotxa, que hi ha tot el pes de la pintura de paisatges, l'escola olotina i altres coses que potser després parlarem, la tradició pesebrística, etc., són coses que m'han fundat per treballar, que són temes que he començat a treballar, sí. Sara, tu quan ens explicaves que vas agafar un dron i que et plantejaves això, si des de l'aire el treball en el món rural podia esdevenir plàstic o estètic o artístic, quin tipus de paisatges o quin tipus de treball és el que tu graves amb dron? La meva intenció, el que tenia moltes ganes, primera, sent de Borges de les Garrigues, és començar a descobrir, o sigui, va ser una mica una obertura de ment i de paisatge a nivell personal, de dir, vés a conèixer la teva comarca, vés a conèixer la gent que hi treballa, perquè, tu estàs a Borges, però no vol dir que coneguis tots els pobles i tot el món rural. Llavors, jo sempre, jo també he anat a collir pomes, he anat a collir olives o peres, i era veus el món rural que no en té cap, no sembla que pugui tenir una cosa artística, sembla el món de la pagesia. I llavors jo tenia ganes, com que la comarca de les Garrigues és bastant, hi ha molta varietat de cultius i tenim secà i regadiu, tenia ganes realment de fer tot un procés de tot un cicle de la terra, passant des de la floració, des del cultiu de la vinya, o de les peres, de les pomes, de les oliveres i dels cereals. I clar, volia realment veure, observar la natura i el procés que fa la pagesia
la intervenció que fa la pagesia a la terra i volia veure durant tot un any. Llavors, el que feia és que vaig començar en època de llaurar, després cap a la floració dels ametllers, i llavors a partir d'aquí vaig estar un any fent tot de cultius i donant moltes voltes i coneixent a molta gent del món de la pagesia. I per què vas triar, per exemple, treballar amb dron? Perquè jo vinc del món de la imatge i he estudiat realització, o sigui, és el món que m'estimo i que m'agrada i que m'atreu. I llavors, és com les ganes que tens d'investigar més, no? O sigui, la persona que li agrada la imatge, o no, vull dir, tampoc cal que siguis un professional, però sí que sempre tens com reptes, no? De dir, tota la vida he tingut una càmera, he mirat des d'aquí o amb un trípode o jo què sé, o m'he posat la càmera a mà o el que sigui, però clar, de cop i volta hi ha una tecnologia que et permet econòmicament poder-hi accedir, no? O sigui, pots accedir a comprar-te un dron, treure't el carnet de pilot, totes les fases que has de fer abans no tens el certificat, però vull dir que és una cosa que és possible. Llavors jo tenia com aquesta inquietud del món artístic visual de dir jo vull portar un dron, vull veure com es veu la imatge a través d'un dron. I m'agradava molt, sempre m'ha agradat molt aquest fet de poder, de que tu agafis la teva mirada i la puguis transportar a un altre lloc i sobretot el que m'agrada molt és el pla cenital, o sigui, reflexar i retallar la terra i posar-la o en una paret o en una fotografia. O sigui, bàsicament totes les meves fotografies que estan a l'exposició no n'hi ha cap que hi hagi l'aire ni el cel, o sigui, jo soc terra, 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 i és el que m'interessava, és veure aquestes formes que fa els cultius, les formes que fan els tractors, el passar, i llavors jugava molt amb ubicar aquesta pagesia que potser des de terra es veu més bruta. És que clar, quan estàs al tros vas a suar, a collir, vull dir, no vas allí a passejar-te, no? Vull dir, la gent que hi va treballar, vull dir, i clamorós o artístic no en té res, no? Però sí que al veure-ho amb aquest punt de vista, clar, de cop i volta veus unes línies geomètriques o veus uns colors o veus unes formes i a més també jugant molt amb com tracen aquestes formes els que hi treballen. En el teu cas, Isabel, comentaves abans que el fet de ser de la Garrotxa, d'un poble de la Garrotxa, et condiciona molt en la teva feina i també en els referents que ja existeixen a la Garrotxa, que mencionaves, l'escola paisatgística, la passebrística. Tot això com creus que també t'ha influenciat? Sí, jo això en tens noció, jo penso quan et separes, quan te'n vas, quan vaig baixar a Barcelona, quan ets allà, evidentment jo penso que on creixes, on neixes i creixes, et conforma. I la manera de viure el paisatge no és el mateix el pla de Lleida que tota la muntanya, per exemple, el tema d'enfilar-se, Castellfollit està dalt d'un cingle, per tant, sempre tens la panoràmica tota l'estona al món, està allà baix i els horts i passen les coses allà sota. Vull dir que et conforma la manera de mirar. I els referents no és veure que quan estàs a Barcelona penses que te n'adones que tens la mirada al món feta des d'aquella mesura, des d'aquella escala, des que allò és lo natural, per tu és lo normal, és això, baixar a l'hort a treballar, fer no sé què, el ramat de xais que no sé quantos, i veus amb la distància un cert enyor, i a la vegada també comences a veure tots els tòpics, des del món urbà, els tòpics que es produeixen en relació al món rural. I llavors amb això va ser una bomba que va ser la temàtica amb la que vaig posar-me a treballar, entre enyorança i reacció pels tòpics d'aquí, des del món urbà. Una manera de desplaçar-te, també en el canvi aquest de passar d'un món a un altre, potser? Sí, com de trobar sentit, aquest canvi i de treure-li suc. Perfecte.
Ho hem parlat una mica, però també tenia un dels temes que era si podíeu explicar també part del que esteu fent, del treball, i la relació més específica amb els paisatges. Tu parlaves molt de la teva comarca, de conèixer-la. Ara has superat la teva comarca, de fet, t'has fet una exploradora per tot el món rural català. Com has anat ampliant i quines diferenciacions en el paisatge has anat trobant? Clar, és que això ha sigut un projecte que va començar una mica, molt interior meu, i a més també aquesta solitud d'anar al tros i començar a buscar aquest art. I sí que primer vaig fer les Garrigues i vaig fer bastantes fotos i bastants vídeos i vaig conèixer a molta gent interessant. I llavors, clar, vaig dir, ostres, és que la terra, és que el món de la pagesia està tot al món. Podria estar viatjant anys i anys donant voltes i anant descobrint el món rural i la pagesia en molts llocs i molts cultius. I això m'encantaria fer-ho, el que passa que no puc fer-ho, però... Llavors, sí que el que he anat fent, clar, arriba un moment que dius, vas obrint i dius, me'n vaig al Priorat, Per exemple, a mi m'encanta el Priorat. O te'n vas, ara fa poc vaig estar al Delta de l'Ebre a fer una cosa que és la salinada, que clar, això és mineria, però ells també diuen que estan molt relacionats a l'agricultura, I clar, arriba un moment que tens ganes de descobrir més paisatges, un altre tipus de conreu. La salinada, per exemple, és molt xulo, perquè la sal és rosa i llavors quan passen els tractors pel damunt fa un dibuix superxulo amb aquesta visió de dron. O sigui, jo no faig res, jo poso la càmera allà, però els dibuixants, diguéssim, d'aquella imatge i aquell quadre són els que estan treballant, en aquest cas la sal, o si hi ha una cosa que em va agradar molt, per exemple, al Priorat, quan fan amb mules, que llauren amb mules. Clar, dius, jo poso aquí el dron el poso aquí, però són ells que fan aquest traçat de la mula i van deixant tota una forma i unes ratlles al terra superxules. Llavors, intento de cada vegada, és un projecte que jo vaig començar que fos una exposició, però clar, al final, què passa? Tenim Instagram, tenim YouTube i llavors semblava que era una cosa que només era per una exposició, però és que me'n dono compte que des del 2018 que no paro de fer fotos al món de la pagesia, pagesos i pageses, i cada 2 per 3, escolta, què puc venir? Ara no sé, cap de setmana passat estava trucant a pagesos per veure si podia anar a gravar la verema, Vull dir que ja és algo que s'ha convertit, ja no és una qüestió ja és com una cosa personal que m'encanta, que la disfruto, és una manera d'apropar-me al món rural des d'aquesta vessant artística i jo què sé, hi ha gent que se'n va, a passar la tarda fent no sé què, doncs jo em vaig a donar voltes pels trossos, Vull dir, una cosa surrealista, però sí, m'ho passo molt bé. Super. I en el teu cas, el tema d'això, del territori, del paisatge, com ha entrat en el teu treball, o influència, o necessitat? Sí, moltes influències. Jo crec que, sentint-la amb ella, estava recordant que parlaves de tractors i de mules, i realment recordava a Belles Arts un treball que vaig estar fent amb dibuixos, eren camps llaurats i camps plantats, i eren senzillament traços més de grafit i de collage, però hi era aquesta idea també, i des de l'Osanital, des d'això, aquesta panoràmica de la talaia natural que és Castellfollit. Llavors, vull dir que d'alguna manera és començar a sentir el paisatge que portaves a dins, això, el treball a l'hort, les regues, aquest ordre, desordre, aquest treball de llenya. Començaves a agafar materials del lloc, després hi ha tot el tema de la pintura de paisatge. El meu pare és un de tants pintors aficionats de la Garrotxa que hi havia, tots aquests treballadors que havien treballat a les fàbriques pintant sants, que després pintaven paisatges, i jo sortia amb ell a pintar, al plein air, a pintar. Llavors veia els altres pintors i anàvem a exposicions. Llavors, com aquest concepte de paisatge emmarcat a la paret,
jo el tenia com molt endins, ja, no molt mamat des de sempre, que hi havia un cert contrast amb la realitat, un contrast gros, perquè es pinta d'una manera bucòlica, quasi seguint, no, a principis de segle, la cosa més de la pintura Varedes i del paller, això del ramat de xais, quan ara a l'actualitat haurien de ser tractors, haurien de pintar-se bales de palla, no s'haurien de posar tota una sèrie de tecnologies que encara s'obviaven, no? Vull dir que llavors era veure com havia quedat anclat en una cosa bucòlica del que s'esperava, no? Que era el món rural, la dona rentant el riu, el senyor amb la barretina, és a dir, hi havia uns tòpics que eren socorro, però a la vegada hi havia un punt tendre que sabies d'on venia, no? Llavors, aquesta vivència de la pintura de paisatge també amb uns altres tòpics, no? I aquesta experiència real de treballar l'hort, d'ajudar els avis, de donar menjar a les gallines, tot, perquè una casa de poble no era ben bé pagès, però feien totes aquestes tasques, notar que les portaves a dins i les treies d'una altra manera, no? Que pensava... Vaig treballar molt amb figuretes de pessebre, de xais i vaques i fins i tot gallines, generant petites escenes d'aquestes, fent el contrapunt de l'àmbit, el tetabric de llet i les vaques. Vull dir que és com fer aquesta dualitat que a mi no m'agrada tant, però que hi és d'alguna manera de l'urbà i lo rural, que s'hauria de trenar més o trencar més, però jo crec que aquest era el motor i he fet moltíssims treballs en aquest sentit. Molt en relació a aquest concepte de paisatge, entès així com el quadre a la paret, segons com. Passa que jo els faig per transitar, d'alguna manera, a nivell instal·latiu. Més de moviment, no? Sí, com ocupant espais i transitant. Sí, una mica és tot això. I després pensava també un treball de fa uns anys que és una sèrie que es diu Faldes que fa al·lusió a la falda, a les dones amb el davantal, que pagès és un homenatge a les àvies i totes les dones del poble sempre portaven les coses al davantal, però també és la falda de la muntanya, també és paisatge. Són uns vídeos on jo estic amb un davantal de cada zona on tinc un vincle en el paisatge, on jo estic en el paisatge recollint pedres, que és un gest absurd, també és d'espedrega, a vegades per conreuar. Tot d'elements d'aquests posant en valor molt això, el treball al camp també. Llavors, també una altra de les coses que volia comentar o conversar amb vosaltres és també veure de quina manera vosaltres interaccioneu amb l'espai i amb la seva gent per portar endavant els vostres projectes. Treballeu en aquest sentit de forma diferent, però la interacció o com ho relacioneu, quina és l'agència que us dona la gent més enllà del paisatge, pròpiament dit. Home, jo parteixo de la base que, clar, el meu treball és totalment un homenatge a l'agricultura. Llavors, jo quan intento, de vegades, tinc amics que són pagesos que els dic quan vas a collir pomes, quan comences que vindré, o quan vas a collir préssecs que vindré a gravar-te. Però llavors jo parteixo des d'un respecte absolut i d'una admiració, perquè és una feina que jo potser quan era més jove, jo me'n recordo que estava com mal vist i tot, allò, no t'hi dediquis mai a la pagesia, te deien a casa, que no t'hi dediquis. Llavors, evidentment, al final, evidentment que no m'hi he dedicat, però d'alguna manera li he volgut tornar o donar-li alguna cosa, perquè sí que ha format part de la meva vida, d'infantesa, igual ara no, perquè vinc més aquí a Barcelona, però sí que ha format part de la meva vida i del meu entorn i de la meva família i de molts amics que estan treballant. Llavors, jo tinc un respecte absolut i llavors el que faig és que intento entrar amb les persones, demanar-los, ei, tinc aquest projecte, m'agradaria veure la teva feina, parlar amb tu, llavors, clar, què passa? El guai és que estàs allí amb un tros i l'altre dia m'ha fet gràcia que un me diu, clar, arribes moltes vegades als llocs que no et coneixen. Diu, tu què ets, la que vens a disparar? Dic, sí, sóc jo. Diu, és que van dir que vindria algú amb un dron. Diu, que vens a disparar? Dic, sí, sóc jo la que ve a disparar. I llavors, clar, ells estan treballant, perquè estan treballant, si estan veremant o jo què sé, o estan collint el que sigui o estan fent la feina que sigui. Però als trossos també s'estableix un tipus de converses que, no sé,
estàs o sigui, primera, que estàs a l'aire lliure, que estàs, no sé, estàs com molt relaxat i, no sé, també s'estableixen unes converses molt boniques, no? I moltes vegades el que m'expliquen, ara fa poc també el Jonàs, de Giol Porrera, ell, clar, estava allà amb ell a Porrera, clar, el bo és que ell t'està acollint el raïm i t'està explicant la seva vida, de dir, ostres, això sembla molt xulo i molt bucòlic i tal, diu, però aquí estem en un poble, però també hem de sobreviure, no? Vull dir, és difícil sobreviure només a l'agricultura, saps? I m'ensenyava uns avellaners dels costers, diu, és que collir aquestes avellanes surt més car, o sigui, val més deixar-les a l'arbre, perquè si les vas a collir perdràs diners, no? Vull dir, i és aquest, o sigui, és aquest respecte de dir, ei, vale, jo posaré el focus amb tu, amb una part artística, però m'agrada parlar amb tu i m'agrada que m'expliqueu coses, no? I si puc, també les intento transmetre, no? Jo també parteixo d'un respecte profund, a més penso que és la base de tota la nostra cultura, l'agricultura, no? I és el que ens sustenta, i sense aliments, més amb la pandèmia es va veure claríssimament, no? Sense tenir la pagesia que funcionés, aquí ningú sobreviu, no? Vull dir que per a mi també és un respecte infinit. Penso que tu sí que tens com un tracte així molt directe. Jo crec que he vist més del record i les vivències personals de la meva vida amb els avis, de treballar, o d'altres, no? Altres familiars, i crec que he vist més d'això que no de la relació directa ara, no? Ara mateix. Tot i que penso que és molt diferent la nostra posició o postura, perquè crec que podem dir que ho coneixem des de dins, no? Que hem pujat amb això. No és algú de fora que va i ho veu, sinó que tu has collit pomes i jo he fangat un hort, no? Penso que saps, que aquesta òptica, penso que, a part donar-hi aquest respecte, i també penso que d'alguna manera una feina que jo vull fer o penso que m'agradaria que servís el que fas és per posar en valor, perquè això, hi ha tòpics i sempre s'ha generat molt despreci. Jo he viscut el complexe que la gent tenia per dedicar-se a pagès i anar a munyir les vaques i no sé què, és a dir, un complexe de jo no soc suficient, no? I tu vas a Barcelona a estudiar, com jerarquies d'aquestes, dius, ostres, no, és que tot és igual d'important, però hi ha hagut aquest complexe, no? I és posar en valor això, perquè per mi és tan important com qualsevol altra cosa, o si no més. I és una sabidoria que també es va perdent, no?, en molts casos. Sí, que potser l'hem de reclamar, no? I mostrar-la, no? Crear-la o representar-la. I posar-la en valor, sí, del tot. I dignificar-la també. Totalment. Sí, jo crec que en aquest sentit... Aquest complexe no havia estat molt, jo soc pagesa, no? No, estupendo, no? Però també potser de vegades des de la capital sí que hi ha un complexe d'inferioritat, no? Perquè quan tu d'un poble te'n vas a estudiar a Barcelona, no? De vegades com que vas passar desapercebut perquè et penses que et diran... No? Sí. Perquè et penses que et diran que ets, no sé, un palurdo, jo què sé, o algú de poble com si fossis un bruto, jo què sé, no sé. Que es fa servir pejoratiu. De vegades sí que ens la posem nosaltres, aquest complex d'inferioritat, però de vegades sí que t'has trobat gent que potser... Fa anys, jo crec que les coses han canviat ara. Sí, també. I ara el valor de la gent que ve de poble, ostres, la gent, vull dir, jo veig que ha canviat molt el tema de la pagesia, ja no es veu com es veia abans, no? Ja no... Perquè a més avui en dia... No està tan polaritzat. No, i a més per fer de pagès o pagesa és que has de saber d'economia, és que has de saber de moltes coses, no... Vull dir que no és fàcil ser pagès, vull dir, em costaria molt. I tot el diàleg amb la terra. Però jo sí que recordo, això els primers... La Garrotxa era un lloc que, podia ser una mica conegut per les pintures, però era un lloc molt tancat i amb molt poca projecció i molt poca visita, no? Però és veritat que els visitants primers i la gent de Barcelona hi havia com aquesta topada, no? D'algú que, ostres, ens miren per sobre perquè nosaltres som no els salvatges, però els indígenes d'allà, no? I com una espècie de superioritat. Jo penso que això també està molt canviat, però sí que ha estat un motor aquests 30 anys. Què ha passat això? Molt en relació amb això, també volia preguntar-vos quin imaginari o imaginaris creieu que representa el món rural avui? Jo et diria això que et deia d'aquestes pintures que ja no
que ja s'estan, penso, dissolvent, que ja no hi ha aquesta força de la pintura de paisatge amb aquests tòpics, però, o el mateix pessebre, tota la idea d'aquest pessebre casolà que fas amb totes les tasques de la terra, el que llaura, el que fila, el que pesca, el que va a la font, és a dir, tot coses que ja no són, però que és una espècie de bucòlic, de món bucòlic, com amb felicitat i amb innocència i amb... Després la literatura també hi ha fet molt amb tot això, no? Per sort que després surt la Víctor Català i fa els drames rurals i ja ho posa a un altre lloc, no? Però crec que encara a vegades hi ha aquests tòpics d'un món plàcid i bonic, les èglogues, tota aquesta cosa, els locos amoenos, no sé, hi ha tot unes, que ve donat per la història de l'art, també, que jo penso que encara, perquè encara, jo per exemple, el temps que faig un treball de tots aquests paisatges bucòlics de supermercat, que en dic jo, que és que tu compres un tetòric de llet i allà t'hi posen les vaques pasturant i no sé què, quan totes estaran a dins la granja tancades, moltes, no? Com encara hi ha uns tòpics, la pastoreta i el no sé què, que crec que encara dona de si, amb la publicitat encara es treballa això. I en el teu cas? Jo crec que hi ha dos, o sigui, estic d'acord amb tu, però també hi ha dos vessants, o sigui, sí que hi ha des del món rural conec iniciatives que el que fan és que intenten ensenyar això, que el tetabric no surt, que guien unes vaques i tal, que encara s'ha de fer educació des d'aquesta banda, perquè si no ens ho trobem tot fet i no, hi ha gent que està darrere treballant. I llavors, crec que el món rural, evidentment, gràcies a tot el tema dels tractors i tal com la tecnologia ha anat evolucionant, tenen una altra manera de viure, no? Abans potser t'havies de... Doncs ara pots anar amb un tractor que te traci la línia recta i tal, no? Llavors, te permet potser fer d'altres coses o ara, jo què sé, tens el ramat i amb el mòbil saps on tens el ramat i no cal que estiguis allà, no sé, que sí que hi ha una sèrie de coses que els ha ajudat una mica a poder també no ser sempre tan esclaus que ja ho són de normal, no? A més, si tens... Però menys duresa. Però menys duresa, no? I després hi ha una cosa que jo estic veient que està tornant molt i per qüestions, suposo, de voler fer un bon producte, que també s'estan tornant a tradicions antigues, no? Allò que deia de les mules, llaurar amb cavalls. Ara fa poc vaig conèixer un home el Ramon, que és de Torregrossa, que s'ha comprat un camp de lavanda, no? I s'ha comprat com una espècie de segadora, però de fa 30 anys enrere, i clar, jo em vaig quedar al·lucinada, dic, però on vas al tros amb això? Una cosa que, vull dir que sembla que també hi ha molta part de l'agricultura que està tornant una mica als orígens, per fer les coses d'una altra manera i per donar-li un valor, perquè què passa? Que viure a pagès és difícil, no? I si has de vendre un producte, al final és que n'hi ha tants, el mercat és tan competitiu que molta gent el que busca és fer una cosa molt concreta i donar-li un valor afegit, no? I clar, per donar-li valor afegit has d'aportar alguna cosa. Tu no et serveix només anar a collir 50 quilos de pomes i posar-les, saps? I portar-les a la cooperativa, que sí, hi ha gent que viu d'això, però també hi ha d'altra gent que vol fer d'altres cosetes. Que jo penso que va molt lligat a una autoestima, que torna a sortir una autoestima en aquest sentit. Fer productes i els formatges, intentar, per sobreviure, buscar altres maneres. Sí, estic totalment d'acord. Sí. I llavors, en aquest marc de potser superar aquest estereotip o representar o reflexionar sobre el món rural, allò que vosaltres esteu fent, com creieu que col·labora a crear uns nous imaginaris o unes noves realitats del que podríem considerar el món rural? L'art no troba solucions ni molt menys, sinó que jo penso que el que fa és assenyalar coses, assenyalar, llançar preguntes, i per tant d'alguna manera el que fas és posar el dit allà i dius i generar aquest interrogant, què és aquest treball, o què és aquest espai, o què és aquest camp, jo crec que el que fa és, si més no, posar-ho a la palestra per generar reflexió i debat, i si pot emocionar molt millor. Penso que l'art ha d'emocionar, si pots donar-li també aquesta part poètica, part de política, penso que
que bàsicament és això, no? Posar-hi llum. I diria això. Jo crec que fer les fotos que intento fer o intento que les faig amb molta felicitat, el que m'agrada que transmetin és estimació cap a la terra, no? O sigui, que pugui veure-ho algú, normalment ho veu molts pagesos que diuen ai, jo no m'havia vist mai el tros des d'aquesta perspectiva, no? I diu, hola, quina passada, no? Que xulo, tal. I llavors, sempre a les exposicions, clar, a qualsevol poble hi ha pagesos, no? Ai, jo també cullo d'aquesta manera, jo no sé què, no? Llavors, a mi una cosa que m'agrada generar és autoestima cap al món de la rural i de la pagesia i després de la gent que no estan vinculats amb aquest món, que tinguin, que estimin allò, que diguin, ostres, clar, és que, saps? O sigui, és el que dius tu, posar el dit i aquesta vessant de l'art de dir, ostres, és que, no, perquè allí estan, no? I allí estan treballant i, bueno, doncs tens una manera d'ensenyar-ho que ho fas com que dius, oi, mira que guai, no? I potser el que està allí treballant està suant que amb jo què sé, 40 graus allí a ple estiu i collint ho està passant fatal i tu has fet una foto superxula. Però bueno, és com donar-li, gràcies a l'art, no? Poder-li donar aquesta vessant, doncs això, no? Que deies tu, de poètica i bonica perquè la gent s'hi fixi amb la pagesia que digui, ostres, que xulo, també això, i que li hem de donar valor i li hem de dignificar aquesta feina. Sí, com entre l'assenyalar també i el transformar, tota aquesta manera de veure-ho d'una manera diferent, tant per la gent pròpia del territori, en el sentit Sí, que es preguntin, que hi hagi reflexió. Que es pregunten d'Iguala, i també la gent que digui, ostres, quins paisatges agrícoles tenim a casa nostra, dintre la diversitat i aquesta bellesa d'aquest tipus de fotografies. Molt en relació amb això, amb els vostres posicionaments, tant tu, Sara, com tu, Isabel, feu servir o jugueu molt amb el que en geografia en diem el concepte d'escala. Si poguéssiu explicar una mica per vosaltres què implica o per què escolliu jugar, distorsionar una mica aquesta mirada tradicional, més plana per al canvi, i com això també pot ajudar a interpel·lar el territori o a explicar-lo o mostrar-lo d'una altra manera. Jo crec que el territori és com un patchwork, o sigui, està tot traçat, o sigui, tu ara vas per la carretera, te'n vas de Barcelona cap a Lleida i hi ha paisatge i la majoria, o sigui, molt del paisatge allí hi ha una gent que l'ha dissenyat, que o hi ha plantat una cosa, per tant allò serà d'un color, o hi ha plantat un altre, serà d'un altre color, o els camins, els traçats, saps? Vull dir, o el fet que sigui minifundis, que hi hagi més, un tingui un trosset aquí. Llavors, el paisatge en si ja està traçat pel món rural, pel món de la pagesia. Llavors, això, el poder agafar i fer tal qual, de mirar aquesta mirada que és la que m'agrada a mi i arrencar un trosset. És com si arrenqués un trosset de terra i a mi és el que m'agrada, perquè li poso totalment l'accent a la terra. I jugo molt també amb, no només l'acció, intento que sempre hi hagi l'acció humana, perquè també faig coses de paisatges, però també m'agrada molt que hi hagi l'acció humana, que l'acció humana a vegades és a través d'un tractor, que és l'eina més habitual. No sé, jo crec que la pagesia no té fi, és una cosa, és un element que crec que estaré temps fent fotografies i coneixent gent perquè m'aporta molta felicitat. Sí, aquesta idea de que l'entorn el construeix la gent que treballa a la terra, jo penso que sempre ha estat així, inclús la Garrotxa és plena de boscos, hi ha menys planes, i les planes són les que estan conreuades, es conreuava també en feixa, vull dir que realment
es canviava tota la mirada del paisatge. Ara penso que està molt descompensat i les infraestructures han canviat molt més el paisatge que l'agricultura, no? I moltes, per exemple, a la Garrotxa, moltíssimes de les planes fèrtils ara són polígons industrials. Han desaparegut aquests camps, no? Però sí, estic d'acord en que el configuren. Aquest canvi d'escala que tu fas, això, zenital, que t'enfiles, no? I a més amb un pla que no hi ha muntanya per mirar des de dalt, no? Tu t'hi enfiles. Que jo sempre ho he tingut perquè era... A la Garrotxa és pujar a la muntanya i tens tot a baix, no? Castellfollit per si és molt especial en aquest sentit que està sobre la colada de lava volcànica i que sempre, no? I quan em pregunten això de l'escala, dic, sí, jo treballo molt en miniatures i sí, és el tema del pessebre, que és algo que portes molt endins, que t'emociona, però després, ostres, que sempre has vist el món des de dalt, no? Des de petita, estava allà a la brana i veies la gent quan treballava a l'hort, pujava carregat de llenya, passava el cotxe, és a dir, veies aquesta idea. I jo quan he treballat amb instal·lacions en miniatura, això amb espais així grans, i comences a col·locar petites farigoletes que fan d'olivera, no? o el xais, el que sigui, el que d'alguna manera, evidentment, et converteixes tu en el país de Gulliver, penso que la miniatura concentra molt, no? Concentra, fa sentir la fragilitat de tot plegat, saps? Perquè tu ets allà, una persona pot trepitjar i carregar-s'ho, i a la vegada concentra molt, demana que t'hi ajupis, que miris amb amor, amb carinyo, no sé. Penso que té aquest poder, el canvi d'escala té un poder que et porta al pensament, no? Que et porta al pensament, no és directament la realitat, sinó que és a la idea. Crec que per mi té un poder màgic, la miniatura. Sí, el canvi d'escala que condiciona molt, vull dir, l'imaginari també es planteja d'una forma molt diferent i que et posiciona en un altre estatus, veure des de dalt, no sé, quan vas amb avió també, el paisatge aquest de però també és el joc, no? Vull dir, de petits juguem... Sí, amb cavalls, sí. Llavors, clar, en el cas de tu, Sara, parles molt de la pagesia, del que seria el cultiu, d'aquests paisatges més treballats, però, per exemple, vosaltres, des de la vostra perspectiva, el que vindria a ser més l'entorn natural, la naturalesa, com la considereu? O quin valor li doneu en allò de documentar o de tirar una fotografia o en el teu cas d'assenyalar, de reflexionar? Doncs és que la natura són temes que vosaltres ho coneixeu molt més bé que nosaltres, els conceptes aquests, no? Penso que nosaltres som natura, no? Vull dir, som animals que pertanyem al món i tot el món és natura, el que passa que està absolutament, en el nostre territori està absolutament domesticada, no? Tota. Jo diria que no tenim boscos vells i verges i impossible, no? Que està tot, diem natural allò que és agricultura, no? Moltes vegades, no? Que és així. No sé, clar, jo tota la vida he crescut amb un bosc a davant, verd, i veient tots els cicles, no? Per mi això és la natura, no? Entendre els cicles aquests, i que hi ha unes capes i capes i capes d'organismes, microorganismes i grans, i que tots cohabiten i coexisteixen i uns ajudem els altres i no sé què, menys els humans que ho hem desbaratat una mica tot, no? No sé, una mica pessimista, però sí. És així. No, jo clar, tu encara per la Garrotxa, allí el concepte aquest de natura, clar, te n'has d'anar una miqueta més lluny a buscar la natura, no? Perquè, evidentment, clar, tot està... Conreuat. Sí. I ara vull fer-vos una pregunta també perquè som 3 dones aquí conversant. I volia preguntar-vos també si el fet de ser dones condiciona allò que feu. A mi no. Jo diria del tot, absolutament. Absolutament. Sí, perquè has nascut com a dona i amb un cos i amb unes maneres, i per mi sí, és la manera de mirar-lo. Evidentment entenc que som tots éssers humans, per descomptat, però penso que sí. A més, no sé, generacionalment, jo sí que he viscut molt la diferència dels papers que tenia en el món rural també uns i altres. Jo he intentat treballar una mica amb aquesta invisibilitat i manejant aquesta feina constant i total però invisible de les dones a pagès, no? Carregant, no sé què, però que tot es mantingui, però és la que no tenia el poder de decisió, en fi, 1000 coses. Per mi sí que em condiciona la manera d'estar. Fins i tot com a artista, vull dir, penso que... No ho sabria explicar massa més,
Però tu ets un sí i tu, Sara, ets un no. No tinc... No. Crec que a mi, en aquest cas, el ser dona no m'ha condicionat a l'hora de, no sé, de fer aquest projecte, d'estar fent les fotos o d'estar treballant amb això. I també ara, clar, ara estava pensant ara que has tret el tema dels avantpassats, no? Clar, que es tirava molts anys enrere. Clar, jo ara veig, per exemple, clar, jo el que intento moltes vegades és buscar dones dintre del món rural també per poder-les anar a fer fotos, no? Perquè, saps? Perquè, clar, visibilitzar-les, o sigui, això sí que m'interessa, però, bueno, ets conscient que n'hi ha molts menys que homes, no? Vull dir, no hi ha tantes dones que hagin apostat per la pagesia, tot i que de cada vegada, bueno, n'hi van sortint algunes més, però, clar, ara fa poc sabia que n'hi havia una noia a Lleida i la vaig anar a buscar, una noia jove que s'ha posat al món de la pagesia. I jo el que veig és que veig com una empenta i unes ganes, les dones que conec, que la majoria ara són molt joves, que una s'ha posat a fer hort, l'altra està portant una granja però també té oliveres i una altra fa vi. Veig que són dones molt, saps, molt d'avui en dia, que no tenen res de... Evidentment, a mi me diuen, bueno, nosaltres també com a dones de vegades tenim problemes perquè quan anem a negociar o anem a vendre el nostre producte ens tenen amb menys valor, no? O sigui, a veure, qui m'ha de vendre el vi? No, que me'l vengui un home, no una dona, no? Però jo crec que elles, per exemple, jo ja les veig totalment amb un discurs i amb una energia de dir que estem aquí, les dones estem aquí, estem portant la terra i som capaces de portar la terra, de collir, de lo que convingui d'anar a vendre el producte, i jo les veig molt valentes. Sí, això sí, ben descomptat. No, aquí també hi ha com un canvi generacional important, no? D'unes noves també inquietuds i també possiblement valors, no? Cap a també el sector primari o tot el que vindria... És que jo crec que també hi ha dones que han anat ara al món de l'agricultura per voluntat pròpia. No era com abans, que tu a casa havies d'anar al tros amb la teva família, no? Que, clar, anys enrere és el que tocava fer. Clar, ara és... moltes dones que s'hi han volgut posar és perquè és per convicció, per un amor. Igual han estat vivint a Barcelona treballant una altra cosa i tornes a la terra, retornar a la terra. Que bonic. Sí, jo crec que han sortit temes com molt interessants i una mica per tancar i també tenint que aquestes converses les fem una mica per obrir aquest imaginari o per il·lustrar la diversitat del món rural, el que també us voldríem preguntar és quina opinió us mereix o teniu del món rural avui, personalment, més enllà de la vostra feina, també perquè heu nascut en un entorn rural, i si podeu fer un exercici imaginatiu de com voldríeu que fos en el futur o com us l'imagineu a uns anys vista. Jo, a veure, jo traslladaré una mica el que veig i palpo. Jo tinc una visió pessimista, o sigui, tot aquí jo li vull donar molt color i li vull donar aquest homenatge. També veig una part molt pessimista i una cosa molt bàsica, que és que s'estan pagant uns preus que no corresponen a la feina que és, o sigui, no es pot pagar. Clar, com pots viure al món rural si el teu esforç no està recompensat econòmicament, no? I aquest és el gran problema. O sigui, fins que a la pagesia no se li paguen els preus que se li han de pagar, ni per molt que diguem és que la gent ha d'anar a repoblar els pobles, ja, però, saps? Vull dir que, per una banda, s'estan fent de vegades molts discursos de sí, el món rural, que bé que estan, que no sé què, no, doncs no estan tan bé, no? Perquè s'ha de donar un valor econòmic a la seva feina, no? I s'estan pagant molt malament els preus de qualsevol cosa, no? Llavors, aquí jo crec que l'essencial és això, que la gent pugui viure, que si una persona vol viure a Arbeca i pugui viure, i si vol treballar de pagès, pugui viure d'allò. O sigui, ara tu te'n vas a molts camps
i a l'agricultura, i te trobes gent que, bueno, perquè ho eren els seus pares, i perquè és gent que ho sent molt, però jo no sé si hi haurà un relleu generacional d'aquí uns anys, qui voldrà anar a collir? Si ara ja es veu que abans, quan érem joves, jo anava a collir fruita a l'estiu, ara no hi ha ningú de 16 anys que se'n vagi a guanyar els diners per després anar-se'n a la universitat. Ningú va, no hi ha gent jove al tros anant a collir. És així, llavors aquí s'ha de fer alguna cosa, vull dir, s'ha de dignificar la feina a nivell econòmic, i jo crec que és el més important, perquè si no els pobles, clar, van perdent població, la gent marxa, sí, de tant en quant sí que hi ha gent que torna, que té un projecte, però és que falta molt més teixit als pobles, molt més. Sí, jo comparteixo aquesta visió pessimista en aquest sentit que hi ha d'haver un capgirament de valors, ja no parlo econòmic, sinó de concepte, que és la nostra base de subsistència de vida i s'ha de posar en valor d'una manera increïble. Vaja, jo penso que és aquest el canvi, és girar la truita en aquest sentit. Jo algunes vegades he vist, a França o Itàlia, que hi ha molts moments que hi ha moviments i grups amb molt més d'orgull de ser pagesos i d'estar treballant la terra i del valor d'aquest blat és així, és això. I aquí s'ha destrossat molt en aquest sentit, perquè això, pagar malament, comprar l'engròs, viure molt, sense aquesta estima. Jo penso que és un canvi, però de mentalitat de tota la societat, que has de girar-ho, per mi. Bueno, crec que també un dels problemes que pot passar, i això ja s'està veient ara, grups inversors que entren a comprar moltes terres, on darrerien grups inversors o empreses grans. Llavors, el que em diuen moltes vegades, me diuen, o sigui, amics meus que tenen trossos, me diuen, és que jo me veig d'aquí un futur haver de treballar, ja no per mi, hauré de treballar pels altres, que hauran comprat les terres i jo ja no serà el meu propi d'allò, perquè clar, és el que està passant. S'estan comprant terres amb empreses o gent que inverteix. És que ara s'està invertint en l'agricultura. Perquè es veu que el menjar és la base, clar. Aquí està el problema. Clar, si aquesta gent que igual inverteixen en que mouen diguéssim, el món, i ara diuen, doncs ara ens posem amb l'agricultura, clar, poden destrossar absolutament tot, perquè clar, per exemple, el tema a les Garrigues o a molts llocs de la pedra seca, que això és patrimoni. Clar, ells vindran, agafaran unes excavadores i diran, hem comprat aquí no sé quantes hectàrees, volem fer oliveres i plantarem aquí i treurem aquí les espores aquestes que ens molesten, i va buscar un rendiment econòmic per guanyar diners, punt. O sigui, deixar estar de viure al territori, del valor, de l'estimació, del que sigui. Aquesta tensió... Això és el que pot passar, ja està passant, això és el que pot arribar a passar en un futur. Per això deia que, ostres, hem de fer, d'alguna manera, pagar a aquestes persones que es dediquen i que tenen això, que es dediquen a pagès, que puguin viure d'això, que no s'hagin d'arribar un dia que els diguin, mira, tants diners, te compro les terres i jo vinc amb tota la meva, amb el meu exèrcit i aquí ja està, això ja forma part de l'empresa X o d'un grup d'inversors, Perquè, clar, aquest és el... Això és molt bèstia, això. Sí, això és el que podria passar, esperem que no passi. O que no passi tant, perquè ja està passant, però que passi menys. I en un futur, Isabel, tu com te l'imagines? No me l'imagino, no soc incapaç, no soc adivina, però això mateix que acaba de dir ella, com les finances entren amb això i també s'està parlant de l'aigua, el control dels elements bàsics, veure que aquí està el gran negoci, ja preocupa molt i molt i molt. Vull dir que no, en tot cas, amb això encara més negre. Bueno, doncs a veure si entre el llibre, entre les vostres aportacions i entre tots plegats som capaços de revertir una mica aquestes situacions. Jo crec que hi ha projectes, segur. I de la mateixa manera que possiblement per un cantó tendim al dramatisme, jo voldria posar un bri d'esperança. Amb noves generacions... Sí, n'hi ha moltes, és el que deies tu, gent jove que hi torna,
hi ha projectes, i a la Garrotxa. L'escola de pastors... Sí, exacte, l'escola de pastors molt bé. Vull dir que n'hi ha. Penso que a la vegada la balança està així... També hi ha tot això sortosament, no? Saber qui serà David i qui serà Goliat, però sí. Doncs bueno, ho anirem veient i moltíssimes gràcies per aquesta conversa i crec que ha sigut molt gratificant, molt inspiradora. Ja estem aquí, hem acabat una mica pessimistes, no? Ara, per això ja he dit l'escola de pastors. Clar, estupendo. Voleu afegir alguna altra coseta per acabar amb una mica més d'alegria? Que treballarem amb aquesta direcció, no? De posar un valor, absolutament, i emocionar-nos. Sí, tant, i tant. Doncs moltes gràcies. A vosaltres i a l'equip que ens ha ajudat a gravar-ho. Estupendo. I fins a la propera. Molto bene. Molto bene.